aquesta explotació que s'està fent a aquests països, doncs jo no puc lluitar contra aquests preus i contra aquesta mà d'obra barata, perquè llavors jo no podria fer ni cistelles. I després hi vaig donar aquest concepte de What Woman Made, agafar el concepte de Man Made, que és fet per l'home, doncs treure l'home i posar-hi la dona, que també estem aquí. Hi ha molts joves que no fan el pas de dedicar-se a la terra perquè tothom diu que la terra no dona. Quan en veritat si tothom consumís garrofa necessitaríem que hi hagués producció de garrofa, ¿no? La gente dice que se está perdiendo porque cada vez ve a menos gente. Yo no sé si más adelante se puede llegar a distinguir o no. El herrero, el afilador, el carpintero, estos tienen que perdurar, pienso.